nosaltres aquí. Aquí ja sabeu que fem mímica, taral·legem, dibuixem i, sobretot, riem. Però, alerta, que no riem de ningú, ja m'enteneu? Aquí tenim els nostres somiadors i els nostres somnis, sobretot les nostres parelles. Com esteu, companys? Aquí estan, hola! Vinga, ja! Ja s'estan entrenant, ja s'estan entrenant. Mireu com els tenim aquí, amb fotografies. Ja veieu, dintre d'uns moments us presentem les fitxes de la partida, que són els partis. Aquestes cares es convertiran en els partis dels nostres jugadors. Ara, endavant! Ahà! Molt de compte amb aquest tuc, que no és la teva vida. Carai! Escolteu, musicals, musicals. Si no, musicals. Tarara, tarara, tarara. M'agrada a mi, això, els Fas musicals. jo. No, ho farem tots dos, ja veuràs algun dia. Endavant, la vostra tirada. Vinga, va. Som-hi. Toca la prova del show! Qui farà el show? S'ha d'imitar. A imitar, vine cap aquí. Recorda que pots parlar com el personatge, fer els gestos del personatge, però no pots dir ni noms propis ni de llocs. Entès. Preparats? Correcte. Endavant, temps. Hola, guapo. ¿Qué tal? Carmen de Mairena. Carmen de Mairena, molt bé, següent. Passa, següent. Següent. Sí, no sé què anaves a fer. Sí. A Palomino. Palomino, molt bé, següent. Molt bona nit. Tomàs Molina. Tomàs Molina, va. Carai. Següent. Meva. Julio Iglesias, següent. Deixa'l fer una mica més, home. Vale. No, que és broma. Seguim. Bueno, os he preparado un plato para cocinar Carlos muy bueno. Arguiñano. Carlos Arguiñano, molt bé, següent. ¡Teca! El Puyol. Caite! Puyol, molt bé, següent. Passa, següent. Passem, següent. Y la cuenta naranja de MC Directo. El Matías Prats. Matías Prats, següent. Correcte. Charlie, El deja ya Reixac. de escribir. No, el Reixac, Carles Reixac, no? Sembla que no. Tienen Ai, que, no, tienen el- que saber disfrutar, Charlie. El Cruyff. El Cruyff, Johan Cruyff, següent. Següent. I ara què? Següent. Mira, no sé què collons és, bé. Sí, Si ja has dit el nom. El Armstrong. Següent. Eres un programa de tarde, ¿qué tal? ¿Qué cual? No tengo ni idea de cómo imitarlo. O sea que... Un tram de Fidell, no pots dir que té un Es programa. que no lo a la tarda. conozco, Javier, no sé quién es. No. Temps! Molt bé, hem tingut 8 encert, molt bé. Feu el vostre ball, veniu cap aquí. M'ha encantat quan ha dit allò, no sé qui coi és l'Armidal, un que fa allò que sé. Si ha dit el nom. No sé, molt bé. Alerta! És l'última prova amb el son. Penso, les puntuacions estan així, 10, 11, 8. Val? Heu de fer com a mínim una per seguir jugant. Sí, senyor. Tindríem un desempat. Val? Endavant. Mímica? Sí, mímica de Malson. Qui fa la mímica? Faig jo mateix. Sí? Posa't aquí. A veure, company, t'hauràs de posar... això. Agafa, que no Què és mossega. exactament això? Perquè... A veure, és una disfressa Ai, senyor. i hauràs de fer mímica amb aquesta disfressa. Aquí no entraràs pas. Pots fer així una mica? Pots fer així una mica? El bitllet, Albert, Esther, preparats? Vamos. Heu de fer mímica, cap soroll. Preparats? Temps! Són accions. Saltar. Tenis. Jugar a tenis. Següent. No era jugar a tenis.
Estendre la roba. Sí, estendre roba, molt bé. Següent. Què fas ara? Abdominals. Acció, acció. Esport, exercici, activitat física, abdominals, gimnàstica. Abdominals. Abdominals. Fer Són abdominals. accions. Fer abdominals, molt bé. Fer Següent. abdominals, vale. Cordar-se les sabates. Perfecte, següent. Pixar, fer pipí. Pesar-se a la balança. Pesar-se a la bàscula. Molt bé, posar això. Següent. Donar, amamentar, donar el pit. Donar la mama. Donar el pit, següent. Cuidado. Fer un salt enrere. Compte. Piruetes. Acrobàcia. No pots fer sorolls. Fer acrobàcia, saltar. Següent, diu, següent. Endavant. Segon. Engegar la moto. Serraf. Següent, temps! Molt bé! Poseu-vos de peu. Quedem-vos aquí. Mirem cap allà. La veu és l'Eloi. Porto lents de contacte. Portes lents de contacte. Sí. Si no, no hagués arribat aquí. Bé, doncs 4-4. Última pregunta. Qui encerti tria convidat. Qui dels dos és molt hàbil cosint i fent petits retocs a la roba? Bé, Albert i Esther. L'Eloi. L'Eloi? Sí, senyor. Sí, a veure tant com ho va. Sí! Molt bé! Escolliu vosaltres, qui escolliu? Va, doncs vinga. L'Eloi. Sí, l'Eloi? Sisplau, al teu sofà. Ara, ara sí, juguem i encetem aquesta partida. Bé, és costum que els nostres convidats estiguin ben arropats per les parelles. Sisplau, podem seure al mig, sisplau? Sí? Sí, l'Eloi també? Vinga, molt bé. Vinga. Ara sí, ja podeu fer la vostra primera tirada d'aquesta partida. Endavant. Jo no tinc mans. Ah, li foto? Sí. A veure. Mots prohibits amb el son. Qui defineix? Atenció, perquè tenim amb nosaltres un fort aplaudiment per Melcior Mauri! Melcior, com estàs? Farem una classe d'espinning? I tant. Sí? Fem una classe de ciclisme indoor. Fem una classe de ciclisme indoor. Estàs preparada? Sí, molt. Sí? Però serà d'aquí uns moments. Tornem de seguida aquí a la partida de TV3. I amunt. 8. És un exercici en què 8 a baix. les cames 8 amunt. Bici, corre, fotisme. acosta 8 molt avall. i has de tenir força. Som-hi amb un 4. Passo. Següent paraula. 4 amunt. No és 4 cristià. avall. 4 avall. I jugueu. 4 amunt. Musulmà, pagar. Quatre Es amunt. porta pels països. Quan la germana Saurí, ella està relagerant una cançó i m'heu de dir el nom de l'artista, el nom de la cançó. Esteu preparats? Comencem amb l'equip de l'Albert, l'Ester i l'Eloi Cordomí. Quan vulgueu, un minut i mig. Temps! Sweet waiting loving the liver, one day one till living, wind in the thunder, everybody, Podeu dir següent. everybody, land and swing, Podeu dir següent. Següent. Podeu canviar la cara, també. Següent. we are the world. We are the world. Següent. D'aquest punt doble que cau. Carme, el teu torn. Power into everything. Bruce Springsteen. Sí, següent. Següent, Montserrat. Highway, way, on the highway.
AC/DC, molt bé, Carme, el teu torn. Què passa ara? Teacher! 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 Pink Floyd. Pink Floyd, molt bé, següent. Montserrat. Més fort, més fort. Següent. Següent, Carme. Ara. No, perdó. Toca bé. Més fort. Següent, fora. Fora, diu l'Albert, fora. Carme. On the wonder soul. Wonder joy. N'han sigut 4. Una flor, un gerro. Una antena. Una escombreta al vàter. Un rinxo, una cua. Un No pots fer mímica. Un tornavís. Tornavís, endavant, seguim. Hòstia. Un sol, una cara, una boca. Les dents. Les dents. Somriure. Ortodòncia. Compte amb la mímica. Mandíbula, geniva. Dentadura. Dentadura, següent. Un got. Una llauna. Un bidó. Bidó, perfecte, següent. Molt bé. Molt bé, Eloi, molt bé. 3 punts. Seguim encara més de 30 segons. Un pop, una Un sípia. calamar. Calamar, molt bé, Albert. Un nen, una nena. Silueta. Aixella. Aixella, següent. Passa, un altre. Següent. Unes ulleres, un nas. Una flor. Un ventilador. Un aspa. Un aspa. Ventilador, següent, perdó. Seguim. Una creu, un nen, cap gros. Cap gros, I ensenya allà ensenya que hi ha la targeta. T'ajudo? Carai, això, que n'és de... Estira. Oh, els punts passen a l'equip contrari. Carai, 6 punts que passen a l'equip contrari. Ara sí, nois, aneu-vos a canviar. Un fort aplaudiment per ells que se'n van a canviar. Hem de seguir amb aquesta partida, però... Què passa amb l'Eloi? Hi ha algun problema amb l'Eloi Bordomí? Sisplau, l'Oli. Es va tirant cap allà. T'he dit a l'Oli, ja no sé ni el que dic. Encantat. Estupendo, arriben uns minuts, són uns minuts de ciència, som addictes al culte i donem un fort aplaudiment al nostre estimat amic Dani Jiménez! No sabem quan pot explotar, el que sí sabem que ara ningú es pot apropar. Ja pots posar-te dins? Has de taralejar, posa't dins. Molt bé. I cava, noi? Bé. Sí. Has de taralejar, són pel·lícules i el temps comença ja. Aquí. Indiana Jones. Hòstia, que no és aquesta, no. Passa, següent. Següent. Què passa aquí? Para, Dani, para. Següent. Carros de foc, següent. Som-hi. No, vosaltres no heu de taralejar, vosaltres heu de dir Següent. Indiana Jones, aquest sí. Indiana Jones, ara sí, següent. Seguim. Següent. Oh, doncs... Què passa? Missió impossible. No. 007. 007, següent. La nota està bé, també. Ghostbusters. Sí. Caça fantasmes. Caça fantasmes, molt bé, següent.
Passa, Albert, passa. Següent. Estic indignat. Següent. Següent. Està molt fred o què? Surt d'aquí, surt d'aquí. Per darrere. Aixuga't aquí. Cuidao. Compte que rellisca. Aixuga't. Ai, Déu meu. Com tens els peus? Estàs bé? Tot bé? De moment estan aquí enganxats, els peus. Estan enganxats? Passo. Següent. Combat. Boxa. Talla. Són paraules. Castanyot. Un cop. Fava. Passo. Següent. Una bufetada. Bufetada. Sí, següent. Seguim. Disparar. Disparar. Pistola. molt bé. Metralleta. Endavant. Seguim. Fer un petó. Següent. Següent, sisplau. Següent, sisplau. Següent. Pintallavis. Alerta. Passo. Següent. Saludar. No. Mòmia. Zombi. Zombi. A dormir. Sonàmbul. Molt bé. Següent. Molt bé, 3 encerts. Nadó. Bressol. Bressol. Molt bé. Següent. Maquillar-se. Pintar-se. 20 segons. Retocar-se. Pentinar-se. Pentinar. Maquillar. Xocar. Ulleres. Ulleres. Molt bé. Clar, amb aquestes mans. Passo. Següent. Són 5 Passo. encerts. Següent. Corre, que s'acaba. Petó, també. Tocar un instrument. Flauta. Ai, era saxo! Saxo! Xoca-la, molt bé. Deixa-li amb ell. Compte que rellisca. Sí. Seguim amb vosaltres. Endavant. Som-hi. Arriba el moment, ens ho juguem tot per aquest somni. Canviarem aquests punts que teniu per segons. Tenim 57-40, sumem 90 punts més. Val? Qui de vosaltres vol fer les proves? L'Ester? O l'Albert? L'Albert. Espera. Estàs preparat? No sé, estic preparat, ja. Vinga, Albert. Vinga, Albert. No em pots dir... És un joc de taula. El Trivial. Parchís. Category. Compres carrers. Monopoly. Monopoly. Perfecte, següent. Temps. Ha entrat. Sí, 2, 3. Endavant, Albert. Som-hi. Vanessa, vine cap aquí. Juguem al show. Has de taralejar. Preparat? Som-hi. 37 segons. No pots fer mímica, només taralejar. Temps. Que la detenga, el següent. 3-3. Y se fueron las 10 y las 12 y la 1 y las 2. Següent. La trinca. La trinca, molt bé, següent. El baró de bidet, aquest. Queda una prova per cadascun dels equips. Albert, preparat? Preparat. Per fer mímica. Sí? Posa't a la teva posició. 37 segons que comencen ara. Temps. Esternut. Mocar-se, mocador. Mocador, endavant. Parar. La porteria. Porteria, endavant. 5-3. 6-3. Passar l'aspiradora. Aspiradora, molt bé, següent. Llegir el diari. El temps, les notícies. La revista del cor, la premsa del cor. Passa, Albert, passa, un altre. Següent. Mal de cap, mareig, febre. Febre, molt bé, següent. Temps, ho ha passat. Força difícil. Última prova. I el somni es fa!